Bon dia. Mira, aquest vídeo el vull dedicar a la Mireia i a la Laia, perquè estem treballant a classe el que jo els explico, que és que per tenir una veu saludable hem de desplegar tot el nostre instrument. Imagineu-vos-el com per capes, com per capes. Una primera capa seria tota la part de la coroneta, després com per capes, una mica com seria el ninot de la Michelin. Sí? Llavors el que ens interessa és que entre cada una d'aquestes capes hi hagi espai, fer-lo ample, ample. Una manera molt evident de com fer això és, per exemple, desplegant el badall. Sí? Però aquesta, com d'altres que ja us aniré explicant, són maneres ja molt conegudes. Però n'hi ha una que dona un efecte boníssim i que us la recomano per cada dematí abans de sortir a la feina, abans de poder llançar-vos amb la vostra veu a classes, si heu de fer alguna conferència o el que sigui. Posar la vostra veu en espai, donar-li espai a la veu. Sí? I això seria d'aquesta manera. Doncs, en aquesta articulació, l'articulació angonal, la dels malucs, comencem a baixar. Podem flexionar al principi una mica les cames. Això no hi ha cap inconvenient, de moment. I simplement la vostra coroneta es projecta en fora i es manté tota l'estona en fora mentre aneu flexionant-vos des dels malucs. Llavors, aquí deixeu caure i ara aneu desplegant una per una cada una de les vèrtebres portant-les cap a la coroneta. Sí? Llavors, sentireu les cervicals, cada una d'elles. Les vaig deixant anar. Aprofiteu la respiració. Cada vegada que deixo anar la respiració, deixo anar una mica més el meu cap. Afluixeu. Afluixant, alliberant. Després els braços, els deixo anar. Cada vegada una mica més avall, anireu notant que arribeu perfectament a terra. Si primer esteu arribant amb les puntes dels dits, veureu que acabareu d'arribar amb la mà ben plana. Deixeu anar totes les costelles, també. Les dorsals. Cada vegada que deixo anar l'aire, arribo una mica més. I quan heu sentit també que els isquions van tirant amunt i heu desplegat completament la columna, pugeu des del sacre. Sí? Notareu que la veu us va molt més fàcil. Proveu. Em direu com us ha anat.